És una cosa que jo m'era molt jove i potser no me'n vaig enterar gaire, no? Però hi havia un grup de joves al Font Mataroní que estaven recuperant festes com el Nou Gremi, la Casa Escoltada, la Santa, el 75 o el 79, i d'això vam veure que hi havia en els gegants potser faltava una altra figura, no? I llavors això van buscant el costumari català de Joan Amada. Aquí hi havia hagut una Momerota, Mataró i a Canet, i d'això. I es van posar en contacte, van parlar amb en Boris Ruiz perquè fes el cap, i d'això després amb un fuster de Cirera, en Sílex, en Paco Sílex, va fer el cos. Boris Ruiz va fer, diguem-ne, el cap D'aquesta d'aquesta Momerota, però tu també vas ajudar, no? Tu també hi vas ajudar? Hi ha altra gent, no? N'hi ha tot allà posant a fer la forma del cap amb un filat de galliner, no? La forma és anar posant capes de paper amb cola blanca, anar fent gruix. Si et poses a dins de la Momerota, que és una cosa que no tothom pot fer, tot i que ara el 29 ho pot fer tothom, més ben dit, no? Et pots fixant-t'hi molt, potser has d'anar molt lot, però pots veure amb el paper de diari i gairebé que veus la data del 79 i el filat. Es veu. Exacte, o sigui que es veu que és totalment artesanal el bitxo. Fins i tot té el taló del foment mataroní, si no dic mal entès? La primera. Van trobar unes cortines de l'antic foment mataroní allà a les Figueretes, en el blanqueig de Can Marfà, que allà no es feia ni sabia de magatzem, van trobar unes antigues cortines del foment per fer el domàs i les faldilles. Té moltes peculiaritats fins i tot amb el nom, no? Perquè Momerota, al final, segons Joan Amada, és una cosa estranya. Sí, de fet, el nom de Momerota s'havia mantingut oralment a la ciutat com a sinònim de molestar algú o fins i tot com una amenaça externa, no? Els nens que es portessin bé o vindrà la Momerota. Era com una amenaça de dir vigila o vindrà la Momerota. Quan el nen d'això feia alguna tonteria o alguna cosa, dir, nen, no feis amb Momerota. Era aquest el sinònim. I una mica també, pel que tinc entès, jo per poc, però el 79 encara no existia, però una mica quan la gent que tira endavant aquelles primeres santes amb un ajuntament que fa 3 mesos que està, que les santes gairebé li venen a sobre i no sap què fer, i el que fa és confiar l'organització o concertar l'organització amb la gent que els 4 anys anteriors han fet el Fem-ne Festa Major, una mica la singularitat d'escollir la Momerota és precisament per la necessitat de crear uns nous referents, no? És allò que sempre es diu que llavors les santes eren una cosa minúscula, que la gent de Mataró ni es quedava, i el... Que les santes eren com una mena encursetat, que no hi havia res al carrer, no hi havia els gegants, i això ho devia fer per crear un element més, no? I decideixen fer una cosa nova que, curiosament, es presenta no la Crida, això, ara que tots tenim les santes al cap, sinó just després de la Crida. Ens hem d'imaginar, òbviament llavors no hi ha desvetllament bellugós, no tenim tots aquells nervis que tenim tots aquell dia, però ens hem d'imaginar la Crida, acaba la primera crida democràtica, pròpiament, de la història, i just després està anunciat el programa, no?, que apareixerà una nova figura, i les fotos d'aquella època són espectaculars, perquè hi ha la plaça de Santa Anna plena com a la mitja part del desvetllament, vull dir, està plena per tot arreu, i apareix pel carrer Santa Teresa, no vau aparèixer allò... Muralla Vall. Muralla Vall? Sant Llorenç, fins a la plaça Santa Anna. Que inclús d'això, una hora abans de la Crida, vam anar a assajar el ball i tot, a la plaça de les Tereses, vam anar a buscar el de la modista d'una casa del carrer Amàlia, perquè no havíem assajat el ball encara, perquè encara no estava feta. I vam anar a buscar, vam anar a passar les Tereses a assajar el ball, i llavors, com que pesava més del compte, la Montse Calçapeu, que és la que va fer el ball, arreglant els passos per poder ballar a cap de 2 hores, no? I que és el ball que es fa encara avui en dia en base a un croquis d'aquelles pròpies santes, és a dir, el ball de la Momerota, com el coneixem tots plegats, és un ball gairebé improvisat, mentre la Crida, com aquell qui diu ja va,
perquè el que havia dissenyat en primera instància la coreògrafa, amb el que pesava aquella estructura amb el cap a sobre, no, era irrealitzable. No? La notació de Joan Amades respecte a una figura que es deia Momerota a Canet i a Mataró fa referència a que era una figura que apareixia per Carnestoltes i que perseguia la gent, els donava cosses i pixava vi. No? I és una mica aquest és el rol de aixalabrat que sempre ha tingut la Momerota, tot i que nasqués, o la gent la conegués aquell 25 de juliol de fa 40 anys. No? I llavors sí que des de seguida, i si des de llavors sempre ha estat present a la festa del Carnestoltes com una cosa tan o més pròpia que les santes. Tot i així, quan va néixer la Momerota era una mica la que cridava més l'atenció perquè hi havia els 4 gegants i en canvi la Momerota, primera pel foc i segona per aquest caràcter també una mica esbojarrat. Sí, però dintre de la gent se la va fer bastant seva ja, dels primers anys ja, perquè d'això sempre tenim gent al voltant i perquè li agradava el foc, no? A més, es pot dir que era dels primers elements de foc de Catalunya, perquè pocs elements hi havia d'això. Inclús ja al setembre següent de la Santa ja vam anar al correfoc de la Mercè. I ja éreu uns gamberros, explica-ho tot. Explica què vau fer, Miguelete. Explica-ho. No, l'explico tu. No, jo no hi era, jo encara no hi era. No em facis tan gran. Segons sembla vam entrar en el Liceu. A dins del Liceu? A dins del Liceu. Espero que no haguéssiu anat encesa. Podem afirmar que els incendis del Liceu no es deuen a cap momeroter. I això també es deu una mica en aquest caràcter de la Momerota que sempre ha caracteritzat a empaitar la gent. Per què? Una mica juganera amb la gent i així es diverteix una mica es diverteix amb la gent, no? Empaitant a la gent. Això s'ha transmès als portadors. Sí, però això t'arriba per necessitat, o sigui, tu desenvolupes un rol, ets simplement als peus de la Momerota o de la Momeroteta en aquest cas, i la gent no s'ho creurà, però t'hi poses a sota i gairebé que t'hi va sol, no? I et diuen, no, vigila, que per aquest carrer no es pot cremar perquè ja no sé què, doncs no sé, que hi ha una temptació estranya que et fa anar cap a aquell carrer, no? Però bueno, jo crec que, com diu en Miguel, des del primer any, o almenys jo sempre que vaig estar a Momerota, amb alguna excepció que, com sempre confirma la norma, la gent ho entén, la gent juga, la gent que li fa pel foc, quan ve la Momerota lluny ja s'aparta, forma part una mica d'aquest caràcter, no? Un caràcter, fins i tot diria un puntet rebel, associat a la pròpia figura històrica, però també al fet que cremem a les autoritats després de ballar gairebé des del principi. I l'alcalde no vol trobar. Exacte. O sigui, són tot de trets que fan que la figura tingui aquest rol diferent dels gegants, que tots ens els estimem molt, però els gegants van fent la seva amb una elegància monòtona, s'enfadaran si me senten, no? Seriosament, la fa una mica sèrio, la ja és més divertida, no? Més garbuix, no? I molt necessari o molt identificatiu amb el que era el 79, que era després de 40 anys era la possibilitat que hi hagués alguna cosa diferent. Doncs jo crec que la principal gràcia de la Momerota no és que en Boris Ruiz la fes preciosa, sinó que la gent, com deies tu, se la va fer seva des del primer moment, no? I la gent se l'estima. A mi, de fet, hi ha una cosa que m'agrada molt, que és quan la gent li diu mamerota, li diu malament, perquè jo crec que dir-li malament, la gent se l'estima més, no? A vegades la gent diu, mamerota, i diu, no, que li digui mamerota, és igual, que li diguin com vulguin, que voldrà dir que se l'estima. Però la veritat és que l'escapada jo crec que té un format una mica m'agrada voltar i veig correfocs, per mi és el millor, però jo ara diria que la gent que ve, i amb això quan fas d'amfitrió de colles convidades ho veus, tothom ho diu, hosti, és un dels més intensos i dels més rodons de correfocs que hi ha
hi ha a Catalunya, no? I realment està bé que hagi crescut i que de la mateixa manera es mantingui, ni que sigui un detall que potser la gent no s'hi fixa, però pel fet de que la Momerota segueix sortint de dins de l'Ajuntament just quan han acabat d'entrar els gegants, és a dir, literalment s'escapa negra nit i d'aquí ve el nom, doncs... No tanca bé la porta i s'escapa el Momerota. Exacte, doncs... I hi ha la banda pel mig, que a vegades els cremem, però... I pobra gent s'ho han currat, no? Sobretot quan venien els de Gaiana, que sempre algun sortia cremat. Però és això, tot el significat de l'escapada, sí. Moments d'aquests que des de dins deies què se sent, doncs home, el moment de que tu estàs dins de l'Ajuntament esperant per sortir i va pujant el desvetllament i cada cop s'acosta més, ara ja ho sents tot el rato igual perquè la sonorització així ho democratitza, però abans cada cop anava sentint més la banda, més el brugit, hosti, és molt nerviós. Jo a part, és una cosa que jo vaig... Perquè jo vaig entrar a la Momerota amb 12 o amb 13 anys, no me'n recordo, però per qüestió volumètrica, no? Més o menys ja pecàvem del mateix i jo volia anar, per edat em tocava la Momeroteta, però van dir, nano, tu aquí no hi caps, no? La Momeroteta semblarà que estigui embarassada, per tant, a la Momerota. Amb la qualificació que a nivell legal no es pot sortir a l'escapada fins que no tens 18 anys. Total, que jo vaig estar 5 anys sent portador de la Momerota sense poder sortir a l'escapada. I és un moment d'aquests que recordo perquè llavors amb tota la conya em van dir, vinga, treu-la tu, per treure-la tu perquè en deus tenir ganes, però realment la primera encesa, tota l'espera i la primera encesa, hòstia, és de pell de gallina. Jo ara ja no soc portador de la Momerota, però també fins i tot és un moment que viure-lo des de fora és com d'una intensitat, d'una imminència de tot que està a punt d'esclatar, que jo crec que és dels moments macos de les Santes. I que esclata amb tota la façana de l'Ajuntament, que això també és espectacular, no? Que això també ho veu crear. Se't posa la pell de gallina quan veus la façana allà tota encesa, amb les traques de carretilles que travessa la riera, és emocionant. Com se us va ocórrer encendre la façana de l'Ajuntament? No, perquè potser havíem vist altres pobles que també ho feien i d'això, però dintre tot abans encara ho fèiem els propis momeroters, no? Fins fa poc. Ara, per qüestió de seguretat, ens ho fa la pirotècnia, però dintre tot d'això, encara com ens deixen amb el pirotècnic al costat encendre, apretar el botó per encendre-ho. I si parlem de pirotècnia, la Momerota, que a més porta carretilles o altres tipus de petards, els titanis, un sortidor més gros, sí. Que això també diferencia, no sé com es viu des de dins, que peti, que no peti, que els balls, Bueno, ja és el moment en què tu surts, en què hi ha l'ordre, això s'hi pot fixar, si veus molt poc i a part tu no saps ben bé quan està encès, normalment el momeroter o la momerotera que encén l'ordre que diu oral, diu foc, que vol dir aixeca't i comença, i en aquell moment d'encendre doncs canvia molt, hi ha com 3 tipus diferents. Una és quan estàs en una cercavila, que primer has de vigilar una mica el foc i després has de ballar tota la cançó. L'altra seria modo destroyer, escapada o correfoc, que és encendre i a la que tu notes fots a terra perquè del que es tracta és d'anar cremant. I hi ha un altre moment molt especial que és quan has fet el ball davant de l'Ajuntament i has acabat el ball, que el ball també té la seva cosa, té un moment que has de fer com un equilibri que sempre... La gent no s'hi fixa, però els momeroters estem patint, no? Sí, has de picar amb un peu i aixecar l'altre i has d'aguantar la momerota que pesa i és un moment i llavors estàs com, entre cometes, o emocionat o estàs renegant de lo malament que t'ha quedat el ball i de seguida ja has d'anar a aixecar la momerota per cremar l'alcalde, no? O sigui, realment el moment del foc és un moment culminant, però són com 3 maneres de viure-ho, que des de dins és això, tu notes la llum, et diuen foc i el que sí que notes són els pets. Exacte.
especial que recordeu? Per mi un moment molt especial, perquè una de les persones que ja no hi és i que no pot celebrar els 40 anys és en Pep Manté, i me'n recordo que quan a l'agost jo diria que fa 6 anys, però ara no ho sé ben bé, em sembla que aquest any farà 5 anys, que quan es va morir en Pep Manté, que la Momerota va anar a ballar en el seu enterrament, a la seu funeral, més ben dit, a la cerimònia de comiat a Can Fulló, i hòstia, a mig agost, portar la Momerota allà, que estigués com ballant en Pep, que és una de les persones que li havia donat aquest caràcter i que més teoritzava, i és el pare d'aquesta frase que ens agrada tant de dir, que Momeroter sanès i no en deixaràs de ser encara que deixem de portar, no? Doncs realment aquell va ser molt emocionant, molt trist, amb molta ràbia per perdre en Pep, però va ser un dia d'aquells de dir, hòstia, això que dius, més enllà de portar un bitxo, formes part d'alguna coseta una mica més important que en moments com aquest sap estar a lloc, no? Ja que dius d'en Pep, també una cosa que també d'això era a la passada, que venia en Pep amb una fàbia allà davant de la Momerota, també... I és realment així? Que realment de Momeroter se n'és? Jo crec que sí, si ho ets no ho deixes de ser. Jo he fet 2 santes després de deixar-ne de ser portador i me'n sento partícip i hi ha moments a dir que t'hi tornaries a fotre sota, no? Però jo crec que sí, jo crec que tothom que està en Momeroter, una mica per això que dèiem, d'on s'aprèn aquest punt rebel o celebrat? Bueno, és que t'hi porta sol, no? I fins i tot les diferents generacions, en Miquel ha estat a totes, no? Però hi ha diferents generacions de Momeroters i cadascuna acaba constituint com un grup i hi ha connexió, que acabes fent amics. Jo tinc amics que si no fos per la Momerota no serien amics meus, per tant, tot plegat, realment sí, jo crec que ningú deixa de ser Momeroter. I molta gent que no han pogut continuar sent Momeroters, però que encara són Momeroters, com el Montse García Milà. Aquesta tot, amb la seva malaltia, continua venint a l'esmorzar del dia 28 com a Momerotera, no? Segueix estant vinculat. Home, l'esmorzar del dia 28 jo crec que és la demostració que aquesta frase és verídica, perquè aviat serem més gent menjant ex-Momerotera que no pas Momerotera en actiu, però bueno. Tots hi són benvinguts, en aquest esmorzar. Aquest any, 40 anys, i s'aprofita per repintar la Momerota. Veurem una Momerota diferent? Hauríem d'haver vist, però perquè tenim una sortida el dia 13, en Bodi volia recuperar una mena de cavallera cap a les presses de l'any 79 per sortir i no li van deixar fer, que és el cavall aquest que té aquí entre els d'això, que li volia ficar pel costat. I com que no tindrem temps, però dintre tot es veurà una muleta pintada nova. Sovint es pinta i en aquest cas és el 40 aniversari se li ha tornat a demanar a en Boris, que ha acceptat encantat de la vida, no? O sigui, és el més especial, no? Li ha fet molta il·lusió que diguéssim perquè la tornés a pintar, estava molt emocionat. Què us agradaria que es mantingués o que es canviés d'aquesta figura en un futur proper? Quan entra, després d'acabar l'alcalde, que es gira i entra a l'Ajuntament, els primers anys, entrava de l'escola i quan estava dintre tornava a sortir. Això hi va haver-hi un temps que es va deixar de fer, no sé per què, i ara es torna a recuperar i que fa ja quants anys que es fa. I això és el que també no s'hauria de perdre. A mi m'agradaria que es mantingués el sentit genuí d'aquest caràcter que té la Momerota i de quan crema cap al balcó i així, el sentit genuí que és l'esmena a la totalitat, no? Que no és un sentiment de part, no és una acció contra uns, sinó és una recreació del caràcter original de la figura, no? A mi m'agradaria que tots els momeroters que encara han de néixer, que algun dia seran momeroters, sàpiguen entendre això de la mateixa manera que ho hem entès els altres.